Hola, us voldria recomanar una novel·la clàssica, Laia, de Salvador Espriu. Ja veieu que té una edició bastant antiga, fantàstica, que em van regalar una vegada. Bé, és evidentment una obra que tothom haurà llegit o que moltíssima gent haurà llegit, però jo la torno a recomanar i crec que és pertinent fer-ho, perquè com a escriptora, quan penso en aquelles novel·les que a mi m'han marcat i que les tinc com a referents, entre aquestes hi és aquesta obra de Salvador Espriu. No? Sobretot per aquest domini del llenguatge, per una contenció que acaba donant una força molt gran a la narració i bé, també per la història que explica, no? Perquè està denúncia que fa de la situació que viu la protagonista, que si la llegíssim des del present la podríem llegir fins i tot en clau feminista, no?